2.000 peces conformen el fons d'art de la Fundació Iluro. Aquest fons es va exposant de forma anual i dialoga periòdicament amb altres obres en diferents iniciatives i activitats. Ara ho torna a fer, però amb un component diferent, i és que la Fundació, de la mà de Doc Cultura i Artistes Digitals, proposen que diferents usuaris de 3 entitats socials de la ciutat reinterpretin una obra del fons artístic. Creem aquesta complicitat necessària i situem a la persona en situació de vulnerabilitat en el procés de creació de l'obra. És a dir, no només és espectador, perquè en aquest sentit ja fem accions i visites comentades, etc., sinó que ara donem un pas més i el situem en el punt de la cocreació d'aquesta obra que reinterpreten. Més enllà de que apropar joves a museus, és que els usuaris d'aquestes entitats es converteixin en agents actius dins d'aquest projecte i que ells mateixos tinguin un paper superimportant i superrellevant. I a part, construir aquesta xarxa, no?, amb les entitats socials de Mataró i que s'enduguin una experiència positiva i enriquidora per ells. Qui ja ha començat el projecte és la Fundació El Maresme, que conjuntament amb l'artista digital Júlia Castillo fan que 7 usuaris estiguin reinterpretant l'obra L'home que plora, de Beatriz Sumelzo. Vam començar a fer les noves tècniques, vam presentar, per exemple, impressió 3D, vam presentar generació d'imatges amb intel·ligència artificial, de vídeo, inclús vam fer música amb la pell, amb una tecnologia com l'Arduino. I ja vam començar a experimentar. La veritat és que va ser molt xulo, les emocions que van aflorir van ser molt intenses. Se'ls està obrint un món, s'està obrint una finestra cap a mons tecnològics, digitals, que ells desconeixien. I en aquest sentit, la Júlia ens està guiant, ens està portant de la mà, tutelant, en certa manera, molt bé. Aquest mes de setembre, qui relaciona el fons artístic de la Fundació Iluro amb l'art digital és la Fundació El Maresme, però de cara al mes d'octubre prenen el relleu al Club Social Andana de la Creu Roja, que treballen amb persones sense llar. Ho faran amb l'artista Lua López. Els últims en participar a aquest projecte seran els joves en situació de vulnerabilitat del Departament de Benestar Social i Família de l'Ajuntament de Mataró, que treballaran amb l'artista Laura Mestre.